estem en directe des de la plaça de l'Església de Móra la Nova. Avui ens acompanyaran diferents persones que estan relacionades a les Terres de l'Ebre i en concret a la comarca de la Ribera d'Ebre per parlar de Sant Jordi i fer una mica de valoració, a veure quins llibres ens podem llegir, quins llibres ens recomanen en aquesta diada tan especial del dia 23 d'abril. En primer lloc començarem pels tallers, però abans una mica d'entrevista amb l'Encarna Arbonés. La presento, és una persona de Flix, una noia de Flix. Té una empresa, una empresa que es diu Egna, i fa tasses personalitzades, coixins personalitzats, tot tipus d'objectes personalitzats, diguem-ne, no, Encarna? Sí, se fa de tot. De tot. De vantals. Jo i una mama. Bueno, se pot fer de tot. Sí. Què és el que més compra la gent? Lo boom estrella potser són les tasses, els coixins i els lienzos. Però ara estan començant a sortir també les rajoles. Les rajoles són molt boniques i bueno, queden molt bé també. Perquè ara per Sant Jordi, per exemple, què és el que ens recomanaries? Roses. Molt bé, roses també? Sí. Este és el teu fill, no? Sí. Este és el teu fill, que no pot estar callat ni lloure de l'aigua, si ho esteu comprovant. Sí. Lo que ara en guany lo que s'ha fet molt és pels homes s'està fent el potet per ficar els bolis i tot això, o els davantals. Els davantals, sí. Molt bonics, no n'he portat cap, no us ho puc ensenyar, però sí, en guany és el que més ha sortit. L'any passat veiem com es feia la tassa, aquest any suposo que també ho podrem veure. Veurem doncs diferents estils de tasses, els diferents gràfics que s'hi poden incorporar, però parlem abans dels llibres, perquè avui és un dia també relacionat amb el llibre La Rosa, la Rosa Vermella. Quin llibre ens recomanes? Ui, la veritat és que sóc poc llegidora, no tinc temps de llegir, però lo de Sombras de Grey me'l vaig llegir. Les 50 Sombras de Grey, és a dir, la trilogia, sí. Els tres llibres, els sí. Recomanaries als nostres espectadors, sí, no? Sí, està bastant bé. Sí. Doncs després intentarem d'alguna manera fer-los-hi arribar, que comprin aquell llibre, a tots els que ens vagin acompanyant els hi anirem dient, però si et sembla passem allí, que sí. Tenim el plató número 2, deixo això aquí damunt. Sí. Ens aixequem amunt, a veure, si la càmera mos segueix, encara millor que millor. Mira. Llavors, al moment que apartarem les cadires, que no mos molestin. A veure. Enguany t'he fet per tu. M'has fet una tassa. Moltes gràcies. Una tassa. Esta és per ficar los bolis, com t'he dit sí, abans. Sí, vale. Vale. Ostres, així podrem ficar el boli vermell com aquell, que és el que sí. Deia que no he gastat. Sí, vale. I ara el que farem, t'he portat ja, perquè clar, no puc portar tot l'instrumental, han portat un paper ja, sí. Que és on se fa, on faig el disseny. Hi ha les tintes especials per poder fer això. Perquè una pregunta que et vull fer, el disseny, fas tu a viceversa l'ordenador o quan l'imprimeixes... El disseny, clar, perquè es projecti a la tassa, sí. S'ha d'estar al revés, suposa, no? Sí. Llavors, això com ho fas? Estan mirant l'espill. Ah, exacte. Vale? Sí. Vull dir, això, tu si t'ho fico així ho llegeixes correcte, uh-huh. I si t'ho fico així ho llegeixes al revés. Com si fos rus. Vale? Uh-huh. Està en tipus mirall, que es diu. Llavors agafem una tassa especial. I vermella per l'ocasió, eh? I vermella l'he portat en guany. I tant que sí. Val? Vull dir, veieu que és una tassa normal, sí. En prèvia vista. Bé, anem a veure com es fa ara la tassa. Bueno, hem tallat el paperet, uh-huh. Vale? Heu vist abans com era de gran. Ara agafem la tassa. Fiquem el paper així a la seva... Que quedi alineat, no? Llavors, la màquina no es veu perquè tenim molta claror de llum. Passa el mateix que l'any passat, sí. A 300 graus, vale? 300 graus és la temperatura que necessitem doncs, sí. perquè es faci la reacció, no? Sí. Llavors, això es col·loca aquí, vale? Enguany no sé com quedarà això, perquè m'he deixat el paperet. Vale? Fiquem. Apretem, sí? I apretem aquí i té que estar 209 segons. 209 segons, que ens donaran per parlar una mica de literatura. Sí. Si te sembla bé. I tant, no ens agrada. I roses, t'han regalat alguna rosa ja avui? No, encara no. No t'han regalat cap rosa encara. Però creus que te la regalaran? Sí, sí. I regalaràs algun llibre? Sí. Sí? Quin llibre regalaràs? Jo els llibres que estic o tinc planejat fer és... al meu home li agrada molt córrer i tot, i li faig un llibre de...
per a... muntanya i tal. Molt bé, home, bona... una bona proposta suposo serà per ell després poder-se mirar on pot anar a caminar, a córrer, per la muntanya, per diferents llocs, no? Sí. I després t'he preparat un davantal perquè ajudi també a casa una miqueta. Molt bé. Mm. Que l'ajuda a casa, eh? Sí, molt. Bé, així serà, ajudarà i no s'emportarà. Sí. Molt bé. El davantal, bueno, tot això ho has fet tu? Sí, el davantal l'he fet jo. És més o menys el mateix procediment, en una altra classe de màquines. Sí. I, bueno, aquells tenen que estar 65 segons, la roba és molt menys... És més delicada també la roba, sí. No? Sí. Perquè també quan planxem s'ha de parar molt de compte. Sí. I llavors el que han portat també són tasses de plàstic. Les tasses de plàstic són molt especials també. S'ha de ficar un motlle d'alumini interior perquè no es desfaci. Mm. Vull dir, cada cosa té un procediment i té una forma de fer molt diferent d'uns dels altres. Que si et sembles, per exemple, un dia, podríem vindre on tens la seu per a fer tot això. I tant. I podríem muntar un reportatge d'això. I tant, i tant. Perquè realment és interessant saber el procediment que se segueix per fer coses que la gent no entén. La gent ho compra, però no valora mai, no valora mai l'esforç i la dedicació que hi ha detrás per a fer el producte. Què us castigueu això? A veure, 209 segons, no sé si sentirem un pitido, sí. Vale? Perquè la màquina és molt intel·ligent i et deixa fer altres coses entremig. I quan ell passa l'os, sentirem un pitido pititet, sí. Que t'està avisant de que la tassa ja està. Uh-huh. Esperem doncs un momentet. Sí. I a Flix, què tal, Sant Jordi? Està tot... La plaça està pues, igual que d'altres aquí, sí. en paradetes, de roses, de lampa, pues, també ha ficat la seva aportació. Sí. Bé. Tot muntat allí, la plaça plena, suposo, sí. també. Avui tots els pobles de Catalunya està tot ple... Ja, tots me penso que estem sí. més o menys igual. És més, quan hi ha pobles petits, que per molt poca gent que hi visqui, no perden l'esperit de Sant Jordi i munten igualment parades i se regalen coses entre ells. La petita que tenim, no sí, la perdéssim. Exacte. I sobretot també implementa molt la literatura i ara parlant de literatura i trenca també de Percafí Serim a l'Andreu Garnaza, el clamant guanyador del Premi Josep Pla d'aquest 2015, que va el dia mateix del Dia de Reis. Van comunicar que havia guanyat el premi, van a recollir-lo, l'han fet entrevistes, vull dir, tenim un personatge molt important, després també està Miquel Esteve, amb la seva literatura també, relacionada amb l'Ebre. Són persones importants a la comarca d'ell també. Sí, ell també és intel·ligent, sí. Què vol? Després anirem a buscar-ho. Després anirem. No, ara no. Ara no. Ara no. Ara estem a la tele. Estem en directe. Són les coses del directe. Sí. Que pesadillo, tio. Passa el temps? Ha passat ja? És que no es veu res. No, no es veu? No ho veig. És que no sé si pite, si no pite... És més igual, ha passat... Ha passat ja? No. No, encara no. 209 segons se fan llargs, eh? Quants minuts són? Així ara que estem així, sí. Quan estàs treballant, no. No. Són ràpids. Quan estàs treballant que... no te'n dones compte que has estat pite. No. Sí. Perquè suposo que quan deus fer... Això deus fer moltes més tasses, no? Sí. A gran escala. Clar, sí. Perquè te ho demana molta gent? És a dir, tens molta sol·licitud? Bé, no es podem queixar. Anem sortint, anem fent. Bé, ara en principi fa ja un any que estic muntada i no em puc queixar. Anem perquè jo sé, el bo que teniu en aquesta empresa, que ja ho sé, i us ho puc assegurar perquè ho he comprovat, és el preu. Perquè el preu és una cosa que jo sosté, això em costarà molt. No costa, realment, intento pressupost... guanyar menys diners i que la gent estigui contenta. Exacte. I torni. I vull dir, la qualitat es manté i el preu és un preu assequible. Intento, és un preu públic. Intento arreglar-ho i no passam. Sí, sí, la és una cosa que... La veritat és que sí. Ho he comprovat jo de primera mà. Bueno, si vols, mirem sí. a veure... Si ha passat el temps. Si ha passat el temps. Mira si ha passat el temps. Perquè no ho veig. Sí. Vine. Vols pujar? Opa! Surt una mena pel·li també, eh que sí? Mm. Mama. Mira la mama. Què fa? Ara la mama està fent... Que... Mira, vols preguntar-li, faràs de periodista ara? No. No?
és que no es veu, la putada del catxarro és que no es veu. No es veu? No es veu res del temps? No, ara. Ara sí. Sents? Ara putat. 209 segons, han passat ja. Apretem. Eh que sí? Han passat 209 segons, què has contat? Tenim que anar molt en cuidado. Bon dia. Ha quedat preciós. T'estàs cremant ara o no? No. No. L'avantatge que hi ha en les tasses estes és que la lança, el que va fora de la màquina, sí, agafa temperatura, però és una temperatura que pots aguantar. En canvi, sí, això d'aquí, si mateix, tu t'apropa... Ostres, ja surt calentor, imagina't... La sí, calentor. Però bueno, feliç Sant Jordi. Feliç, moltes gràcies. És que tens... I mos veurem properament. Moltes gràcies. Drac. Això és la rosa. La sabeu molt bé. Molt bé. Què pot explicar la llegenda? La conté del Sant Jordi. Què me la pots explicar? Li pots explicar res, jo? No. No? Vas posar la mama? Amb la mama. Amb la mama. Bé, doncs, Encarna, moltes gràcies per vindre i esperem retrobar-nos properament. Gràcies a tu i encantada de vindre aquí amb altres i ja ho saps. Moltes gràcies.